Per canviar manualment el contrast, necessitarem un tornavís petit que introduirem en el forat de la part del darrere del blúnic. Girarem el tornavís per regular el contrast fins que es vegin correctament els números i lletres. Hi ha dues maneres de configurar la llum del blúnic, de dia o de nit. En el cas de voler la llum de nit, també en podrem modificar la intensitat individual dels LEDs, la pantalla i la pantalla dels accessoris. Podem canviar també la intensitat dels LEDs apretant a la tecla View fins que ens aparegui la taula següent. Canviem els paràmetres amb les fletxes dreta o esquerra. BL és el LED blau, GR és el LED verd, RE és el LED vermell, SC és la pantalla del blúnic i AC és la pantalla dels accessoris que tinguem connectats al blúnic. Premem Enter quan ho tinguem configurat per guardar els canvis.